I Déu anima a dir, aquest engendra bé, em trauràs de la glòria fent-ho baixar la vent. Faré l'estic tancar les portes del cel i només trobi obertes les reixes de l'infern. D'aquest infern en seré jo rei, senyor, ja que així, d'aquella empena em castigueu. Però aquest qui soc jo, sobretot, creador. Puig, no haig de recular ni endavant de Déu. Jo als inferns els fem llançar, crearé la malesa contra la gran virtut. I una gran arma em faré, amb la ja qual la mouré en l'atur. Tremola Déu, tremola tu. Oh terra, que Satanàs, l'àngel que s'enrebe les homes i a Déu, ha declarat la guerra. I vol enfonsar el món, i vol aterrar el cel. Has de baixar del cotxe, el pen indigne, i sortir de la glòria per ja mai més tornar. Placa tot l'orgull en gel maligne, vés-te'n als infers.